Bauzá desembarca a la casa del govern. José Ramón Bauzá i Maria Saloma, aquesta casa és una ruïna. Maria, estem a punt d'obrir per primera vegada la casa dels nostres somnis. Ai, Joserra, que m'has comprat un apartament en Torre Vieja. Maria, estic parlant del govern. La casa que sempre hem somiat és el govern. Te deus haver equivocat, perquè això està més tancat que la seu d'Unió Mallorquina. Com pot ser? Clar, és que governam a tantes bandes que entre Consell, Ajuntament i Govern m'he fet un lío amb les claus. Meu, prova amb aquesta. Ai, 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 Joserra, això es diu entrar per la puerta grande. Ara podrem dir que aquest és un govern molt obert. Ai, sí, mira l'antic, que curra. Maria, si són jo, no te preocupis, aquest quadre estarà aquí com a mínim 10 o 15 anys. Bé, 10 o 15 segons. Hola, sóc en Mateu i venc a arreglar aquest govern ruïnós. ¡Mateo! Esto parece el socavón de las avenidas. María, ¿tú sabías que el govern tenia aquest forat? Claro, un forat de 4.000 milions d'euros. Què? Si hagués sabut això, no m'hagués presentat ni a president del club de fans d'en Jordi Dan. Ai, Joserra, aquest govern que pareixia tan guapo i és una ruïna. Ai, ocupa la cadira, antes de que sigui massa... Maria, només estirem segurs en el balcó. Vine. Vine, Maria, vine.